Com a punt primer de l'urgència seria l'inici de l'expedient d'ocupació directa de la finca del carrer Pitàgores número 10 dins de l'àmbit del Sud 16. És això, no? La primera, l'urgència 1, la del carrer Pitàgores, l'ocupació directa del carrer Pitàgores. Sí. Atès que l'Ajuntament pretén dur a terme la millora del sistema d'equipaments públics dins del sector 16 del POM pel que fa a la finca del carrer Pitàgores número 10, vist que el nou pla d'ordenació urbanística vigent preveu que la zona que cal ocupar està qualificada com a sistema general d'equipament, atès que per tal d'aconseguir l'esmentada finalitat cal utilitzar la via urbanística de l'ocupació directa prevista en la llei d'urbanisme, explicar també que aquest procediment d'ocupació directa és un procediment fixat per la llei, que està permès, que ho preveu el decret legislatiu 1/2005, l'article 150. El que es proposa en definitiva és aprovar inicialment l'obtenció per ocupació directa dels terrenys afectats pel projecte de referència en la finca del carrer Pitàgores número 10 segons determinacions del planejament qualificat com a sistema general per tal d'incorporar-lo al domini públic local. Igualment s'aprova el projecte d'en Xavier Guerra de 10 de desembre de 2012 i s'aprova també el detall de les finques ocupades, béns i drets i els propietaris afectats continguts en l'esmentat document. En segon lloc, reconèixer el dret de les persones propietàries a participar en el repartiment just de beneficis i càrregues en el si del sector de planejament Sud 16. Tercer, aprovar l'expedient i l'aprofitament de les finques a ocupar i la valoració de l'import indemnitzat de les collites establertes en l'apartat 5è d'indemnitzacions pels perjudicis causats per l'ocupació. Delegant la Junta de Govern per la fixació definitiva de les indemnitzacions. I el punt quart, sotmetre l'expedient a exposició pública en edictes a butlletí de la província i als taulers durant 15 dies a efectes que es puguin presentar les al·legacions. I finalment, delegant el senyor alcalde per signar les actes d'ocupació i fer prèviament el pagament de les indemnitzacions que convinguin amb els propietaris, procedint a la inscripció en el registre de la propietat dels drets que es derivin d'aquest acte. Perdó, senyor secretari, no havien de votar l'urgència, potser? Pregunto, no sé. Sí, hem de votar l'urgència. Per tant, passarem doncs a la votació, si us sembla bé, que poguéssim ficar aquests punts a continuació, un seria aquest que hem parlat. Vots a favor de l'urgència, però vots en contra, abstencions. Una abstenció, en aquest cas, d'iniciativa. Algun motiu en concret? Crec que siguin motius d'urgència. Molt bé. Evidentment, són interpretatius. La guarderia hauria d'haver estat quan es va fer la guarderia. L'urgència era llavors. Molt bé, ja quan diguem el punt, si vol, hi podem parlar largo i tendido. A més, podem disfrutar ja. Bé, doncs passarem a vots a favor de la proposta d'urgències. Si votem, sí? No, votem l'urgència. L'urgència, no. Home! Sí, serien 11 a favor i un en contra. Abstenció del grup d'iniciativa i la resta dels grups a favor de l'urgència. Ara sí, si voleu. Ara podem parlar del tema del següent en qüestió. Per tant, sobre el torn de paraules, senyor González, si vol començar. Perdón. Solo es comentar un poco lo de antes, ¿no? El que con esta persona, que se sepa, no se ha hablado más que de una forma, digamos, accidental. Que si a mí me dicen que si yo tuviera, que no es el caso, una finca y me la quitan y no me dicen nada y no se habla y no se... Pues en fin, yo creo que me enfadaría, Como mínimo me parecería mal. Y aparece una cierta constante el hacer cosas y votar cosas que hombre, que coño, ¿por qué no lo hablamos antes? ¿Por qué no se habla antes? ¿Por qué se dejan ahí en el aire y esto no está mal? Porque si va a ser el pati de la llar d'infants, pues está molt bé, pero si nos va a traer problemas por no querer hacer las cosas bien, ¿qué hacemos? ¿Qué se tiene que votar? Molt bé, alguna cosa més? No? Alguna altra intervenció? Sí, a iniciativa sí. Bueno, estic una mica com el Paco. Ho trobem bé, trobem que és algo que s'ha fet tard. El pati de la llar d'infants era petit, ja es va veure només estrenar-la, i trobem malament el fet de que anem per ocupacions directes. Això no és Hollywood, és un poble petit i pensem que es pot anar parlant amb la gent. Es pot arreglar d'una altra manera. No direm res més. Votarem en contra justament per això, per les maneres. Si hi ha alguna intervenció més? Sí, el nostre grup també veiem que aquí comencem un altre lío jurídic, perquè anem a fer una ocupació directa d'una finca
quan encara no s'ha parlat amb el veí. Ho s'ha parlat avui accidentalment perquè és el que ha trucat per una altra cosa, però el veí a data d'ara no sap ni el paper, ni la proposta que tenim aquí la coneix. Amb lo fàcil que hauria estat agafar aquell 1.300.000 euros i ficar a l'edifici Pitàgores, rehabilitar Pitàgores, hauríem tingut pati, hauríem tingut tot, que sempre era la proposta nostra, que suposo que el senyor alcalde esperava que li sortiria per aquí, doncs ja li dic. Ara què? Ara començarem a obrir un expedient, ocupació directa, líos jurídics, i ja veurem com acabarà tot això. Per tant, escolti, valdria més potser haver parlat amb aquest senyor, se senteu, parleu, i a veure què passa. Però no, iniciem l'expedient d'ocupació directa i vinga, i a veure, hosti, és que sempre estem a lo mateix. Per què no es parla amb la gent abans de portar això als plens? Nosaltres votarem en contra perquè a més és inici de l'expedient i volem veure exactament com acaba tot aquest expedient. Vostè ho ha dit, senyor Torres, l'inici. Bé, doncs és l'inici, no? I per tant, tot ha de començar. Es comença amb un expedient, es comença fent 50 reunions, es comença de moltíssimes maneres. Però començar a iniciar un expedient no és una declaració de guerra, no és enviar ahir, no, és un tràmit jurídic, legal, que diu, hem d'iniciar un expedient per poder fer l'ocupació d'un terreny d'equipament, que és d'equipament des de l'any 2007. Per tant, el seu titular sap perfectament que és un equipament públic en el seu moment i que ho serà en el seu moment. El senyor secretari avui, aprofitant que es parla d'altres coses, també n'ha parlat, no passa absolutament res. Si hagués dit no sé el què aquest senyor, doncs potser no ho haguéssim presentat, però a mi no m'ha arribat que estigués en compte d'això. Vostè sí, crec que no. Per tant, vostès deduïxen, pensen, diuen, que cas, sí, parlen per parlar i votar en contra. Però, senyor Torres, jo l'he escoltat, senyor Torres, l'he escoltat, home, jo l'he escoltat, no l'estic faltant. Escolta, no, home, no, vostè té una pell molt fina, vostè... Vol fer favor de deixar-me parlar, sisplau? Vol fer favor de deixar-me parlar, sisplau? Jo no li falto el respecte, però... Bueno, li faig un primer advertiment. Vinga, comencem, doncs. La jeta Maria. No, clar, és que al final les coses arriben a ser com són. Me vol deixar seguir parlant, sisplau? Vol ser educat i deixar-me parlar, sisplau? Me vol no faltar el respecte i em deixar parlar? Doncs sí, home, sí, sisplau, extinguis de parlar, sisplau, respecti el torn de paraules, els altres estem tots escoltant-lo com vostè fa la seva intervenció. Doncs escolti, si no li agrada, pues s'ha d'aguantar, igual que els altres potser no s'aguanten, com vostè diu, segons quines coses. Per tant, prou, d'acord? Per tant, iniciem el debat, iniciem les converses i a partir d'aquí nosaltres parlem amb el les vegades que faci falta. Però com tota negociació, si la podem fer amb una postura, evidentment, més avantatjosa pels interessos generals del nostre poble, que són els que hem de defensar, els generals, no el particular, no, els generals, doncs nosaltres el que fem. No sabem si acabarà potser a termini aquest expedient, no ho sabem. Potser acabem parlant amb aquest senyor i potser al final diem, doncs mira, així es queda. Però és la nostra estratègia de fer-ho així i vostè l'ha de respectar. Que no la comparteix? Bueno, això és un problema, és molt lliure de respectar o no respectar-la. M'entén? Per tant, nosaltres hi ha un terreny d'equipament que està així aprovat des de l'any 2007, el qual el seu titular és plenament conscient, i nosaltres farem la seva ocupació i li donem un ús als nens de l'escola. En aquest cas de la llar d'infants. Aquest que fa un moment vostè deia que havia de ficar més diners per amb ells. Veu? Això també són diners que tenim pensat invertir en ampliar la seva qualitat de vida. No? Estem parlant d'això, Després vostè diu, és que vostè diu que votem en contra. És que vostè vota en contra, i per tant vostè ha de saber el que voti i ser coherent. És així de senzill. Així de senzill. La llar d'infants. Senyor Torres, tornem, és que vostè, si no parla de patrimoni, si no parla no sé qui, acaba parlant del museu, i si no sempre acaba el mateix. Escolta, hi ha informes del Departament d'Ensenyament que són públics, són notoris, se'ls ha ensenyat, i si no vostè està dins de la documentació. Vostè hagués pogut anar al seu moment perfectament al Departament d'Ensenyament, que a més governaven vostès en quin moment la Generalitat, a veure, que aquí no hi ha problema. No tenia l'espai suficient per
per convertir-se en aquest equipament. Nosaltres hem fet un equipament de prop de 1.000 metres quadrats i Pitàgores només té 600. Però a part d'això, és que no hi cap. La mesura, l'aula, el torno a explicar, però l'he explicat 50 vegades aquí, l'aula té unes distàncies mínimes. Home, si fotem la paret a terra del lateral, potser sí, però no ens quedem sense edifici. La mínima, senyor Torres, ha de tenir 5 metres i mig l'aula i 1 metre i mig de passillo. M'entén? I el museu només fa 5 i mig. Ens faltava 1 metre i mig. Per tant, home, a menys que haguéssim fet una cosa il·legal, però que llavors no ens haguessin donat la subvenció, i per tant, escolti, no es podia fer aquí. I, sisplau, repetiu tantes vegades, que si estem aquí 20 anys més, és que ja veig que haurem de sempre parlar del mateix, no? Però que sàpiga que no es pot, perquè tècnicament era impossible. Amb voluntat o no, era impossible fer-ho. Per tant, a veure si d'alguna vegada no parlem més d'aquest tema. Després, escolti, senyor Torres, vostè diu que l'hagués fet d'una altra manera. Escolta, jo, en aquesta sala no, però a l'Ajuntament li vaig presentar diverses vegades una moció al ple de l'Ajuntament per demanar que vostè la pogués fer. I vostè, mentre van governar fins al 2003, votaven en contra contínuament que es fes una llar d'infants. Vostè votant en contra de la moció. Perdó, vostè votant en contra de la moció. Perdoni. Bueno, no és per això, és perquè no li agrada la forma o potser l'interlocutor no li queda bé. Però és igual, el resultat és que vostè ha una proposta i està a la web, se pot mirar, estan els plens de l'any 95 a la web, perquè tothom els pugui consultar. Va a la web de l'Ajuntament d'Almacés, va als plens, busca els plens del 95 al 2003 i se troba 3 o 4 vegades la moció i el resultat de les votacions i l'explicació, que no, és que no hi ha nens, com hi havia nen amb aquell catxilulo que teníem els nostres fills. Ara tenim una llar d'infants de primera, no abans. Ara sí, de qualitat. I ara resulta que aquest mateix equip de govern que ha volgut destinar 300 milions de pessetes, 1.800.000 euros per fer un equipament pels nostres fills, diu, no, i a més, a veure si podem ocupar una mica més. I aquí el gran problema de donar aquest servei als 60, 70, 80 nens que hi haurà en un futur, perquè l'any passat hi érem 90 i pico, és, no, és que votarem en compte perquè vostè no ha parlat amb el vi, potser no ha parlat suficient bé, o potser no ha sigut prou simpàtic, o potser no sé què. Clar, arriba un moment que aquest tipus d'arguments, escolta, són per vostès, però que siguin conscients que és això el que estem parlant. Per tant, estem dient, pugui disposar d'aquest espai. El senyor d'iniciativa, clar, segurament que si hagués estat el seu portaveu, malauradament no pot estar, no hagués fet el que vostè diu, perquè vostè ha parlat d'una manera completament errònia, amb un desconeixement total i absolut de la situació urbanística del nostre municipi, almenys d'abans, ara no sé si vostè n'està molt al corrent. Nosaltres vam començar la llar d'infants sense tenir el POM aprovat. I per tant, aquest terreny que avui parlem no existia, no era de ningú, no el podíem ocupar. Sap per què el podem ocupar? Perquè és un equipament. Si fos un bloc de pisos que es pogués fer amb aquest solar, per molt que volguéssim aquí, no el podríem ocupar. Ho entenem? No el podríem ocupar. Hauríem de modificar el POM, hauríem de fer el pla parcial si estigués determinat, i ficar el propietari aquest, ficar-li allà, i aquí ficar un equipament. No? Però com nosaltres vam treballar ja l'any 2007 amb una certa vista, no? Fiquem un equipament, de tal manera que independentment del ritme que pugui seguir el sector 16, que ja està vist, que està tot això tot més que aplanat del que hi ha, està aplanat, que la situació econòmica que es pugui generar en un futur, imagina la previsió l'any 2007, imagina si pensem, no pogués hipotecar la voluntat d'ocupar-lo. Com vam redactar el POM l'any 2005-2006 i es va aprovar definitivament a l'agost de 2007, nosaltres ja vam ficar ahir, això que és un equipament, això d'equipament. Potser necessitem les generacions futures, però ho vam ficar. I avui el podem ocupar perquè la llar d'infància va començar al 2005 i el POM no es va aprovar fins al 2007. I en aquell moment només teníem aquell espai. Per cert, no està en compte del tot, ho repeteixo, per cert, era el regidor, en aquest cas, el seu company del regidor d'Urbanisme. La seva proposta era tallar el carrer Pitàgores, empalmar-lo en el col·legi. Imagina, no sé si haguessin guanyat gran cosa, perquè s'han guanyat l'amplada del carrer. No sé si això hagués estat prou correcte. Clar, quan el Departament d'Ensenyament, que manaven d'alguna manera el tripartit, perquè m'entengui, no li dic d'això, no es diu, no. Un equipament, una llar d'infants, no pot estar pegada legalment a un altre equipament que és en aquest cas de la Generalitat. Doncs ja no podem fer el que diu el senyor Dobles, sap? No ho podem fer. Ja no ho podem pegar. Terrenys on n'hi ha, no n'hi havia. Digui'm vostè un terreny d'equipament que es pogués ocupar abans de l'any 2007.
No. Ara podem ocupar per fer la llar d'infants. Ja arribem al dia 21, ja s'acaba això. M'entén? I ara podem ocupar les zones esportives, i ara podem ocupar tot el que està determinat en el POM com a espais públics, vials, zones verdes, equipament. Nosaltres i els que vindran a darrere ho podran fer. Perquè uns van dir que sí de fer-ho, no els que van dir que no. Els que van dir que sí. Tu volia dir alguna cosa, si jo... Bé, doncs si no hi ha més intervenció passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra de la proposta? Vots en contra de la proposta del Partit Popular, del regidor d'Iniciativa i del PSC per ocupar aquests terrenys per ampliar la llar d'infants. Vots a favor? 6 de Convergència i Unió i un d'Esquerra Republicana, per tant, se podrà tirar l'inici de l'expedient endavant.